Living Salme, en Josep Salmerón. I ja el tenim aquí als estudis d'IV3 Ràdio, en Josep Salmerón. Oli, caris! I avui tan ben acompanyat. Mira, sí, eh? Ai. Estic molt ben acompanyat de vosaltres. Me'n fa molta il·lusió, això. Sí? Te fa molta il·lusió? He vist que avui la secció, que avui el programa va de família, Sí. no? El tema del dia era... I de parents, i de germans. I de germans i Tu tal. tens germans, Salmerón? Tinc dues germanes. Dos germanes. Espera't un moment, que no s'escolta aquí la veu, perquè, senyores i senyors, avui tenim una visita especial. En principi és especial per jo, però crec que també pot ser especial per la nostra audiència. Posam la cançoneta i ara vos dic quines persones ens visiten avui a l'estudi de Tèntol. Niña, ¿por qué lloras? Que no viene el papá. Niña, ¿por qué lloras? Que no viene el papá. Niña, ¿por qué lloras? Que no viene el papá. Niña, ¿por qué lloras? Niña, ¿por qué lloras? Que no viene el papá. I doncs sí, el papa està aquí, no fa falta que plori la nenina, no fa falta que ploris. Més concretament estan mon pare i ma mare aquí a l'estudi, vos presente a Lucía Guerrero i a José Luis Salmerón. Ai! Benvinguts! Gràcies. Com esteu? Els pares de bé. l'artista. Molt bé. Gràcies per venir, Estic molt a Té gust gràcia i per molt l'altre. contents. Perquè com ha estat això? Éreu de viatge de Sincerso. Sí. Encara hi són. sou. Sí, encara mos queda estar el dijous. I van dir, podem anar a Mallorca. I Anem, per si tenim sí. un fill que Clar. viu allà. Clar. Com? I així anar. Va. I ell mos va proposar això, diu, teniu que vindre el dimarts. Jo dic, Bé, va ser un poc també perquè la Pensament. Margalida m'ha dit, Josep, pues que vinguin per aquí. Dic, clar. Home, clar, és que nosaltres vos volíem conèixer. Pues jo me creia que anava a estar d'ahí darrere. No, Ah, no, que no, ara no, estar ahí, no? Estar ahí mirant-vos clar. i fent-vos el programa, però no això. I, Perquè, veritat, I com esteu allà en Cales de Mallorca? Expliqueu un poc així la vostra aventura imsercera. pues, Heu anat bé, no? Vos heu posat el cinturó en els busos? Sí, Molt bé. és el primer Sí, que mos sí, diuen molt bé, quan molt bé. pugem, posar el Veritat. cinturó, que pues, és una per precaució i l'altra per si Si mos passa con l'altra volta. El que va passar que fa 2 setmanes, o no Clar. sé, m'han dit. Però i què tal per Però allà? sí. I que heu visitat, mem? Vam veure el diumenge passat, vam anar, va ser el A les diumenge, Coves. les coves, Les coves del drac. però el dijous passat, sí, vam venir dimarts, dijous vam anar al Sant Omat. No, Son Amat. Son Amat. A la sala A Sonar, que sí? també s'hi fan allà De espectacles. festa. Vam A anar la de sala festa. Isa, molt bonic. Son No, Amat. Però de Què feia, què que feia? torne, eh? No, sí. Què em fa ma mare? No, anem a la Son Amat i dic, però això està a l'altra punta també, és d'aquí al costat de Palma. Sí, perquè teniu l'hotel a Cales de Mallorca, Això encara. Cales, en Cales. I dormiu cada dia allà. I d'allà vos aneu fent excursió. Sí, Sí. mos proposen excursions que n'hi ha i pues, les que volem s'apuntem i les que no, com ja hem vingut les 2 vegades, pues esta vegada hem anat a 3 puestos que no vam anar a l'altra. És de veres que fan prop de 6 anys. 6 anys que varen vindre la darrera vegada també aprofitant el meu aniversari per febrer. Ah. I varen aprofitar també un inserso i varen vindre, però a l'Arenal de Això estava més a prop. La primera opció que els hi van donar, que m'ho va dir ma mare, va dir mos han posat aquí un hotel de Magaluf, i dic, mama, feu el favor i canviau, perquè a Magaluf allà aneu a estar encara pitjor, perquè Sí. En hivern no tant. No. en hivern, sí, en hivern allà, o sigui, m'entens el que vull dir? O sigui, preferiria que estiguessin per la zona de l'Arenal en hivern, en febrer, que no passa en aquella zona. Home, està més ben comunicat també en Palma. Efectivament, Perquè, clar, eixa era la... Això mos van dir també que el Magalús era molt més també com a, més o menys on estem, perquè també no hi ha quasi res, tot és a base d'autobús i anar a Palma o anar a un altre poble més Manacor, no? proper, nosaltres anem a Manacor, i damunt altre transport de Padasí, perquè no n'hi ha directe, perquè si fos directe encara millor vindries més. Però quan tens que fer el transbordo, i ara quin tinc que agarrar? El xòfer, pues ahí d'enfront, i l'altre diu, no, aneu a l'altre, que ahir se va més ràpid. Canviar d'autobús, a mi, quan he fet transbordament d'autobús o de tren, per mi és un drama, i més si te passa un lloc que no coneixes, Que no perquè coneixes. te poden enviar a Liorna i no descobrir-ho Pues- fins que ja has sortit del país. I clar, és un drama. Pues esta matí una xica ha sigut molt amable i molt això, que m'ho ha sentit que li han preguntat
al xòfer on tenien que agarrar el que anava a Palma, i diu, allà en front, i la xica que ha cruzat la carretera i tot ha vingut a dir, ai, aneu a Palma, per fa, diu que va sentir dir, pues sí, diu, pues no vingueu així, que el 401 va més ràpid, i això, i se va per no sé què, i perd més temps. L'altre pegava més volta. I la xica mos ha orientat La millor. Margarida és de Montuïri, que crec Sí. que l'altre dia vau passar per allà Ah, també. sí. Vos ha agradat? És passat. No m'ha agradat. A damunt del bus. Des de la carretera vàrem veure un skyline meravellós. Que Se el veu té, bé, se veu bé. en estiu, quan fa la posta de sol, és molt bonic. Sí, l'escala és així, de és així. Montuïri. Que hem de dir que en Salmerones clavats són pares. Sí, vos Sí, teniu no? els mateixos ulls? Això diuen, els això ulls- diuen, però els ulls- Bem, ara vaig a fer una... Els ulls els tinc de ma mare, que els té clarets. El que passa és que ella ara els té... Claro, ella té un poc més achinaets, no? O sigui, els té més apagaets. No, els ja, ulls i ja, tal. ja estic Tots ja. tenen els ulls Però clars. no, mon pare els té més marrons. Ah, més marró. Sí. No, però és un marró s'assemblen perquè amb- en Salmeron però ha tret l'estructura òssia Sí, de sí, son sí, pare, sí, la sí, cara, sí. se forma de sa cara, això se diuen, forma diu, de jo mirar. no... Sí, Sí, el nas. tant. Tots Si se te ho deixassis el diuen. mostatxo de ton pare Salmeron seríeu Sí, seria germans seria igual, bessons. Jo seria qualque igual. vegada que he vingut aquí ja amb el bigot, jo ja me veig amb mon pare i Sí. també. I passat més enllà d'aquesta tournée meravellosa que heu fet per Mallorca, a mi m'agradaria parlar una mica com a pares de l'artista. Si ja des de petit ja sabíeu que en Salme Nostro seria una estrella del firmamento. No sé si ja des d'Albaida ja deduïem que Deduïem el algo. dit estava encarrilat cap a allò que seria l'espectacle. Ell era protagonista en tot, en tots els puestos i en tots els llocs. En Però que l'escola des de i això. xicotet ja es veia ell que sempre estava, com si diguérem, Sempre actuant algo, sempre estava fent estava algo, actuant. sempre. Entonces, pues ves que li agradava molt de xerrar i de Xerrar. comentar coses. I la música. I la música, això era també... Gràcies, el cine, mare, per haver-me el contat cine, el sol. El cine també. Veure les pel·lícules Sí. de dibuixos i tot això era una cosa Se les sabia de pe a pa. Sí? Sí. I és el germà petit? Sí. Sí, és el xicoteta. Sí. És el xicoteta. Que té dues germanes més grans Més i grans, ell i ell és va petit. ser- Ai, ai, ai. I de... Ell va arribar més tard, com jo. Va arribar com a de rebot. És Sí. que... De rebot, de rebot. És que jo també ho som un rebot, eh? Sí. I som l'alegria de qualsevol casa. Jo record ma mare, pues, què seria? Jo tindria 7 o 8 anys i jo demanat-li, mama, jo on estava en l'any 87? Que jo vaig néixer en l'any 88 i ma mare xina de conya va dir, tu ni en el pensament. Per aquesta raó de que som realment un... Ai, però què ha passat? Sí, Veritat? sí. Però aquí som. Jo no volia... Coses però que mira. passen. Sí, sí, i al final... Arribam i som Mira que bé, l'alegria. que sí, quina alegria. Sí. I toca el clarinet Pues- molt bé, m'han dit. Sí, Que toca el I clarinet. Molt clarinet, bé, sí, també també, toca sí. la Molt bé. música, ella. I lo bo que és que li agrada molt. I això que és que quan ve les festes d'Alcoi, pues li agrada anar allí perquè s'ho passa bé i damunt estan els companys i li La agrada tocar. festa, guanyen de, el la festa de Moro i Cristian d'allí, Sí. ell és passió. I com a fi petit el teníeu molt vaciat, molt consentit en en Això Josep. dic jo. No, Sí. consentit en esta manera de capritxos de coses, no. Però Home. per desgràcia o això, pues, m'ho vaig ser un poc delicadeta, que estava sempre sí, de malaltet, malaltet, també. ingressat, Sí. tenia asma, Vaig estar allà. bronquitis asmàtica i va passar moltes d'això. I els germanes, pues clar, el xocotet, el xic, sempre el xic, ai, el Petitó. xic. Sí, és el Sí, que tenia, no? molt Sapenada, molt mimat. sapenada que has fet passar ton pare i ta mare. Ai. Encara bo que ara poden gaudir de I vos l'inserso. agrada que visqui a Mallorca, perdó? Sí. Sí, Ai. m'agrada perquè a ella li agrada. Ah, ells M'agrada els contents. Sí. Sí, sí. Jo el que volia això, que fos estar content ell en el fa faena i en els companys. I ara, conforme estem coneguent a la gent que treballa i els amics que tenen en la capital, pues estic més contenta perquè sé que són persones que l'aprecien, per mi. ei. Jo em penso que l'aprecien, no ho sé. Però tot i així l'enyorau, no? Vos agradaria que tornàs Home. qualque vegada. Si sempre a voltes les germanes li pregunten i no te'n vindries per aquí a València o això, diu, té que ser una cosa que me l'asseguren molt bé i siga molt bona, pues, per jo poder deixar allò i vindré. Però com així està tan a gust, pues, ell no ho sé si un dia demà o què, se'n vindrà o què. Però... Ja veurem, ja veurem. Ja La veurem. cosa Ui, ui, ui. és... Fa una estoneta que en Salme diu... Sí, de que anem un poquet avant, perquè Vaig és que a si no parlar del meu l'avançam. llibre. A mi m'agradaria, ja que tinc aquí els meus pares, i que formen part d'una generació nascuda als anys 50 i que ja freguen l'anomenada tercera edat, vull aprofitar per demanar-los algunes cosetes. Posa la música.
I això que sentim és l'obra musical de Ennio Morricone, d'Ecstasy of Gold, que és una de les pel·lícules de la pel·lícula El bo, el lleig i el dolent, i que és una de les pel·lícules que no fa falta que vos diga res més, però és una de que mon pare li agrada moltíssim, una de les seves preferides. I papa, però per què t'agraden tant les pel·lícules de l'Oest? Perquè crec que molta gent com tu i gent de la teva edat, perquè hem de dir que mon pare té 72 anys, i probablement ens escoltin i diran sí, jo també m'agrada molt la cine de l'Oest. Què passa ahí? Pues ahí, pues que mos ha agradat molt les pel·lícules de l'Oest. Però què té? Què té? No sé ara... No, t'ha deixat ahí. Veus? És que l'he deixat ahí. No l'embuis, pobre home. No l'embull. Que perquè són interessants i bueno, tenen argument. Acció. Tenen Bueno, acció, això és molt argument no en tenen molt. L'únic que passa que és que mos agrada això De pinyau-pinyau. els tirs i després, claro, l'artista que fa pues, és un artista molt bo, entonces pues, per això mos agrada aquesta classe de pel·lícules. I jo també ara volia també fer un poc de música i vaig a posar una cançó que anem a escoltar-la. Yo no tengo alas para decirte mis heridas y en el cielo pasan nubes del pájaro de nieve. Mem, Lucía, quina cançó és aquesta? Ui, aquesta cançó mos porta bons records. Nena! Aquí t'he de contar cosetes! Pues sí, perquè era l'època que festejàvem, no? I... La cançó que escoltam és I Amor a era- Mar. I aquestes cançons eren les primeres peces que es donaven i els primers abraços. En les discoteques d'allí del poble que teníem, pues, lo posaven i me'n recorda molt d'això. Amor a Mar, de Camilo Sesto. Què veieu de la joventut d'ara que, diferent de la vostra, òbviament és bastant molt diferent, però què trobau? Com va viure vosaltres la vostra joventut? La nostra joventut, pues fatal, perquè tenien tot prohibit, com que diuen. No mos deixaven, no tenien llibertat per res, ni per anar tenint nòvio soles. Això en la soles. família, en casa. Sí, això Les la família de famílies casa. i la gent de fora, pues, sempre mirant. En la meva família, pues, com aquí diu, pues, no me van fer tant, però sempre procurant per lo que dirien els veïns, de deixar els fills anar-se'n a soles, en els nòvios, o en cotxe, o en el que fora, és el més d'això. I després, pues, nosaltres també, molt reprimides en tot, totes pensaven que era mal i totes pensàvem que anàvem a fer... Besar-se, això era una No, cosa... besar-se encara, però però altres no, coses... que això... Tota la resta ja era pecat. Sí, allò era pecat. A això quina era... edat vos vareu casar? Jo tindria Espera. 26 anys. Tu 26, no, tu encara Sí. menys, crec. Tu No, 21, sí, no? jo 22. Tu 22, vale. Sí, 26 anys. Aquest any L'any feies 23, però any que ja 78. exacte. encara tenia 2 anys, 22 anys. I també una de les coses que li vaig preguntar una vegada a ma mare, i m'agrada molt la contestació, una de les coses per les quals es vau casar, a banda de supos que formar una família i tot això, però una de les coses també quina va ser, mama? Pues per estar lliure, Per sortir de casa, per ser no? de casa i ser lliure de tu mateixa, de lo que vulgueres fer, de ser ama dels diners, de lo que guanyares o no, perquè quan treballaves en casa, pues tot era per casa, pels pares. Entonces, lo que va ser això, liberar-te de dir, estàs casat, sí, estàs en un home o algo que també, entonces, pues també t'enganxava de no poder fer-lo això, però estàs lliure de ja de, estiguem a casa i puc eixir quan vulgui i fer el que vulgui. Per posar-los un poc en context, mon pare és d'un poble, nascut en un poble d'Albacete, el Robledo, i que és el quart després que van vindre en total 6 germans, i als 11 anys, no va ser així, papa? Als 11 anys és quan van emigrar d'aquest poble cap a Ontinyent. Sí, als 11 anys. Als 11 anys, que era Ontinyent, i a la comarca de la Vall d'Albaida. I Lucía va ser que cap als 14 també la segona, de després també 6 germans, és que Sí, claro, jo tinc també aquí són 6 i 6. Són una família molt grossa. Tenim una foto acá de cosins. Són nombrosa. Sí, o sea, si el programa avui era de famílies, pues mira. Antes, com no hi havia tele ni res... No. I la ràdio que el tenia.
Exactament. Va ser arribats a electrodomèstics i caure la natalitat, però en En picat. realitat, això sí. I també ma mare va anar a migrar al Palomar perquè hi ha també del camp, que és, totes les famílies Sí. vostres vau ser del camp, Del però camp. després ja la migració era per una qüestió de feina. Nosaltres, el poble del Baida i el Palomar que van néixer estàvem a 3 quilòmetres. Sí, estem al costat. Però clar, lo que entonces mon pare dia, tanta família i així no n'hi ha indústria, no n'hi ha res, tot el que serà a base de cotxe, anar en cotxes o a motet o algo, pues vam anar a viure a Baida. Ja per efectivament. millorar també això. El Baida i a què vos heu dedicat? Perquè ara supos que estàu jubilats. Per això Ara tenim estem Celso, jubilats. nena! No, sí, Sí, no. bé, no, però a vegades n'hi ha que... No, clar, que Depèn potser... de l'edat. Sí, Sí. jubilats, ja. Pues yo tengo ahí una miqueta de horteta, Sí? entonces me carrega de fer tomàquets, Ai, que pimentons, i tot això. Hortalissa, de tot. I la meva dona pues, s'encarrega de dir a fer feina per pare. Això No ara, té sí, res sí. que fer. Però bé, Com això? sí, o sigui, a ma mare li agrada molt manar, però sobretot perquè vol tindre la caseta asseada. Vol tindre la caseta que estigui bé i cal, li demana a mon pare, fes això, fes allò, això, l'altre... Bé, Sí, que no pares allí, no pares un moment. No pare, sempre, no pare. sempre estàs fent alguna cosa. Sempre. Sempre, Per sempre, tant, sempre. unes Clar. vacances necessàries aquestes, Sí. no? Home, Aquestes sí, a Mallorca. perquè- En quan, Estàs jubilat, però que no para. Però que potser dic, me'n vaig a esmorzar els dissabtes. Ai, altra vegada esmorzar, és que això... Sí, i la feina que tens? Home, per la feina ja, el dilluns ja començarem altra vegada. Així anem... I heu És que- comprat qualque souvenir en aquest viatge? Un record de Mallorca? Sí, han comprat unes cosetes. Què heu comprat? Panetets. I pas. Pasnet. Els pasnets, Panetets, uns tres. tassons. Ah, Uns sí? tassonets de Mallorca, per la llet de matí, o quan vulguin. I uns... I uns imants per la nevera Oh. per les filles i la sobrassada que no falte. També? Vos agrada sobrassada? Sí. Jo sempre que Ui. puc els hi Ara duc. molt, sí. Sempre n'hi El dus. meu fill sempre n'hi porta i estan esperant que vaig a... Sí, sí, inclús els picants i tot, o sigui, ho agafen tot. I ja que teníem aquí els meus pares, anem a dir a l'audiència que heu vist el valencià que parlen, Fantàstic. D'ahir. Mon pare no sabia parlar valencià, perquè ell ve des d'una castellana parlant, però crec que vas començar a saber valencià per la mama, no? Un poc. La mama el va dir, Bueno. o parles valencià o... No, jo quan la vaig conèixer a ella... Ja xapurrejaves un ja poquet. parlava valencià. Ah, Que molt bé, ella no, la família no es pensava que era No, però, castellà. José, tu vas vindre i les amigues Bueno. fent ui, este castellà, ui, Bueno, este això- castellà, jo. Això és a part, que tu digueres, este castellà, però que jo parlava ja en jo valencià. tinc que parlar valencià, així que... I doncs anem a la secció dins de la Això. secció Living Salme, que és Dialectes, estimada. Posa'm la careta. Dialectes, estimada, aprenne. I la paraula que aneu a saber avui, que és 100% valenciana, i no l'heu escoltat segurament mai aquí a Balears, ni molt manco els catalans si ens escolten ara tampoc, però que està molt bé que l'escolteu ara. És un verb que crec que anirà molt bé pel que han estat fent els meus pares aquests dies allà en Cales de Mallorca, si no han hagut de saber què fer, perquè és la paraula bambar. Veritat que heu estat bam-bam per allí? Bam, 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 bam. Bambar, que significa rodar, vagar, passejar ociosament, sense fer res. És a dir, bambar és com un deambular d'un lloc a un altre sense un rumb definit ni un objectiu precís, sovint deixant que el temps transcórrega perquè no es té res a fer o perquè s'està abstret en els propis pensaments. Això seria un poc com una paraula que diguem anar molt, que és procrastinar, no? Ara sí, ara Que és surt com, aquesta. surt aquesta, que és més... Però aquí tenim en Bambat, T'anava a dir. Sí! que vendria a ser una cosa similar. De No, fet, no és promes que- verb, però sí l'adjectiu. Clar, és que de fet el que considerem que s'utilitzava en bar allà a València és pel l'adjectiu. Ah. I molt bonico, I així, veritat. mira, Bambar, mira, anem a això Bambar. Que ens uneix. I per acabar, bueno, deixem que... Bueno, si la... Sí, deixem a posar la cançoneta que dedicada a mon pare i ma mare per un cantautor valencià. Posa-la i així ja... Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. Que he estat en el Barraser. Mira, Lucía, també t'has sortit cantant d'hora com el teu fill. T'he de dir que anar a un karaoke amb en Josep Salmerón és la millor experiència que un pot tenir, T'ho passes tan bé, Bé, canta. en positiu i en negatiu. La millor experiència perquè el veus passar-s'ho bé, però també t'abandona tot d'una. És a dir, és un home que és molt de Mem. fer amics Sí. I fer la amb francesa. facilitat. També. Canta molt bé. Sí. És
que sa mare també és... Sí, sa mare també. També és Sí, cantautora. m'agrada molt Mira, la per això música. hem parlat d'aquesta Jimeno Botifarra. Home, la malagalenya de Sol ser Barxeta. l'estil d'allí, valencià, un cantautor d'allí valencià, totes són en Vam valencià. conèixer quan va començar. I les cançons mos agraden. Diversos anys, anàvem a on anava ell, anàvem una altra Anaven de ruta, eren uns fans, uns botifarrers. Sí, botifirrers. I aquí, Lucía, José, per acabar el programa també posam música. Voleu quedar? Queden res 5 minuts. Sí. Sí? Ah, mira. El Guateque musical. I acabam el programa i avui molt familiar, amb música de germanes que canten. Així és, i començarem per les germanes Serrano, na Josefina i na Amparo Serrano Casamayor, precursores de la nova cançó i les encarregades de versionar en català un clàssic d'Augusto Algueró. Sí, l'home de la gran Carmen Sevilla. La cançó era El dia dels enamorats. Avui és festa per tots els que s'estimen, el dia dels que estem enamorats. I al veure't et dic en aquest dia que sempre jo et voldria al meu costat. Visquem alegres, fruint d'aquesta festa, si el nostre cor floreix juntet. I de les germanes Serrano a les germanes Muñoz, na Carmen i na Tina Muñoz, que jo crec que tu sí que saps qui són. Ai, clar que sí. Las grecas, perquè te estoy llamando locamente. Te estoy amando locamente, pero no sé cómo te lo voy a decir. Quisiera que me comprendieras y sin darte cuenta te alejas de mí. Prefiero no pensar, prefiero no sufrir. Lo que quiero es que me beses. Recuerda que deseo tenerte muy cerca, pero sin darte cuenta te alejas de mí. Te quiero es que me beses. És que meravella, Vos agraden, ses Lucía, germanes José, Muñoz. les greques? Sí. Sí? Sí, m'ha agradat, també. Sí, era de la nostra època, entonces. Eren xules, també. Sí, però A veure si vos agrada. varen tenir dues o tres cançons i... Prou. Sí, com va ser- deien, és un, dos, tres, campana i s'acabó. Sí, va ser- No va va ser- durar molt més, el va tema. ser molt En tindré poquet. poc repertori. Elles penso que eren de Paterna, crec que eren. Ah, sí, eren valencianes també. Sí, eren Ah, eren valencianes. valencianes. Sí. Estava ahí en la mili De i Paterna. també En la mili. les veia moltes fotos aquí. Sí. I de les germanes Muñoz passarem a les germanes Salazar, Hombre. N'Encarna i Natoñi, Azúcar Moreno. Moreno. Devórame otra Otra vez. vez. Tenerte devorándome y he mojado mis sábanas blancas recordándote. En mi cama nadie es como tú, no he podido encontrar ese ser que dibuje mi cuerpo en cada rincón sin que sobre un pedazo de piel y ven. Devórame otra vez, devórame otra vez, ven castígame con tu deseo más que el lo guardé para ti y ven. Devórame otra vez. Devórame otra vez. Ai, les germanes Salazar, Nyam, nyam. sempre tan salades. I de les germanes Salazar a les germanes Llanos, na Cristina i na Amparo, que eren Dover, i ens deien allò de Devil Came to Me. Devil came to me, he said, I know what you need. Devil came to me, he said, you just follow me. I tornem a unes altres germanes Muñoz, en aquest cas na Rocío, na Lucía, na Lola i na Pilar, que eren ses filles d'en Tomatito, i per per això tant, se varen posar les les Ketchup, Ketchup. i ens varen ensenyar aquest ball meravellós que és la CRG. Happy and the Winnie and the Winnie the Pooh. Deixant... Na Lucía Guerrero, sa mare Salmerón, sap ballar la cançó, Home. sap fer la coreografia. Pens que en Salmerón hauria de fer un TikTok en sa mare per ensenyar-nos a ballar sa CRG. Més germanes, ses Pointer Sisters, un grup fondat per na Bonnie, na June, na Anita i na Ruth Pointer, però quan l'èxit els va arribar, de veure ja només eren dues germanes, més una altra que no era família, na Sadako Johnson, Vaja. i na Ruth i Nissa, que de germana petita, se va afegir en aquest grup. Però sí convençut que coneixereu la cançó, perquè elles eren tota flamarada. I'm so excited. Feel you, wrap myself around you. I want to squeeze
I don't want to lose control, I know, and I think I like it. I acabarem amb els germans Cors, n'Andrea, na Caroline, na Sharon... Una té una connexió aquí a Mallorca. I hem afegit en Jim, perquè total no el podien treure del grup, de Cors i el seu Breathless. I ja no tenim més temps, Josep Salmerón, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I sobretot gràcies per dur-nos els teus pares meravellosos. Un fort aplaudiment. José Luis Salmerón, Lucía gràcies a Guerrero. vosaltres. Ai, Moltes gràcies vam a estar molt vosaltres. contents. Bones vacances per Mallorca. Moltíssimes gràcies. Tornareu un dia? Claro. Sí, m'agrada. Encara tornarem una altra No, vegada tornem tornarem. demà. Una abraçada. Adéu.